Club Egara i Atlètic han aconseguit la classificació per al top 6, després de guanyar aquest diumenge l'últim partit de la primera fase. Així doncs, tenen la permanència assegurada i lluitaran pel títol de Lliga quan es reprengui la competició. El conjunt del Pla del Bonaire estava obligat a aconseguir la victòria davant del Taburiente i esperar que el tennis no ho fes en la seva visita al camp de la Reial Societat. I totes dues combinacions s'han produït perquè les ratllades han vençut 2-1 i les càntabres han perdut 7-0. Carola Salvatella, als 19 minuts, ha posat per davant l'equip d'Adrian Locke. Les Canàries, que encara tenien opcions de classificar-se, han donat emoció al partit amb el gol de l'empat de Maika de Jager en l'últim minut de la primera meitat. En la segona part, les ratllades han anat a buscar el segon. En el minut 43 s'han tornat a posar per davant amb un gol de Laura Acosta de penal córner. Les visitants, però, no s'han donat per vençudes, però Mariona Giravent ha evitat l'empat amb les seves aturades. Sí, estamos en el grupo de arriba, que lo que queríamos, pero realmente hemos también conseguido tener un grupo sólido, un grupo que trabaja muy duro cada semana durante los entrenos. Y lo que acabo de decir las chicas, eso es lo que nos ha ayudado a estar donde estamos en el grupo de arriba, sino el trabajo de las chicas semanal. Y eso es donde más hemos mejorado. Y aprender de lo que hemos trabajado en esta primera vuelta para estar aquí arriba, de ponerlo en la segunda vuelta y mejorarlo para intentar estar en playoff. El Club Egara iniciarà la segona fase amb 3 punts, ocupant la cinquena posició. L'Atlètic, que ha guanyat 1-3 l'Alcalà, ha acabat cinquè, però reprendrà la segona part de la competició en l'últim lloc amb 2 punts. Per la seva banda, el Club Deportiu Terrassa ha tancat la primera fase amb una derrota, en caure 2-1 amb el Polo. El conjunt de les Pedritxes acaba penúltim, però iniciarà la segona fase en quarta posició, amb 4 punts, això sí, en llocs de descens.